Continuem, seguim a la sintonia de Ràdio Clara, al Lliure Directe, a l'espai que dediquem a les entrevistes, a la vostra participació. I anem a començar ja amb el dilluns de tertúlia, que crec que al començament d'este programa, d'este espai d'entrevistes, ja ha anunciat que era divendres, però seguim a dilluns i no canvia res. Només ens han avançat una hora del rellotge, però no els dies de la setmana. Anem i comencem presentant-vos a la gent que tenim per ací. Tenim a Álvaro González, company de CNT València. Bon dia, Álvaro. Bon dia. Bon dia. I tenim a Rafa Rius, des de l'Ateneu Llibertari al Margen i Ràdio Malva. Bon dia, Rafa. Hola, bon dia a totes. Bon dia. Ens ha dit també que a les Corrons també es connectarà en un descans que té del treball, però de moment anem a tirar nosaltres. I anem a tirar... jo sé que Rafa va estar parlant de la moció de Tamames ja la setmana passada i el divendres també li varen fer parlar un poc de Tamames i aquesta moció, però Álvaro, no vull que se'ls quede amb les ganes. Álvaro, la moció de Tamames, què diguem després de? Doncs tampoc hi ha massa que dir, és a dir, a veure, jo faig una reflexió pareguda a la que han fet els mitjans de comunicació, diguem-ne, de masses, que és que l'esquerra queda un poquet, l'esquerra parlamentària queda un poquet més cohesionada i que si ha eixit perdent algú així segurament ha sigut la dreta parlamentària, no? I en concret, al meu parer, pot ser que Vox, diguem-ne, hagi tingut una erosió, però crec que és una erosió, diguem, d'elits polítiques, no a nivell de vots, i sí un poc el PP, no? Que és el que ha quedat un poc en el sàndwich que li ha fet Vox. I crec que sí és possible que hagi arrapat alguns vots ahir, però bueno, pot ser que els pròxims mesos aquesta diferència es perda. Per tant, un poquet en la sintonia que s'ha anat parlant aquests dies a la premsa. Sí que faria algun comentari extra, no? Al voltant del que hi ha hagut al voltant d'aquesta moció de censura. I dos coses, no? Una, i és que Díaz Ayuso ha decidit que hagi sigut aquesta moció de censura en la qual es despega o es desapega de Vox, no? D'una forma més clara, o que fa l'intent de despegar-se per a veure si en les autonòmiques aconseguís la majoria absoluta, no? I a mi em crida l'atenció que hagi sigut aquesta moció de censura el moment escollit i també diguem, el moment escollit per Yolanda Díaz per a posar una data de presentació del seu projecte i, per tant, posar pressió en els diferents partits polítics que volen conformar l'espai Sumar i, en concret, en Unides Podem i, en concret, en Podem, no? I això, no? Que dona un poquet a pensar, no? Que ha sigut aquesta data, no? Amb el discurs de Yolanda, que va ser, diguem-ne, correcte, que va ser inclús amb moments bons, no? I amb el tàndem que va formar amb Pedro Sánchez, no? Diguem que són els elements que jo deixaria damunt la taula per a analitzar, i un asterisc més que és d'ahir, no està relacionat directament amb la moció, però sí que m'agradaria unir-lo al moviment d'Ayuso, i és l'acte que hi va haver ahir amb Feijóo i amb Almeida, on van fer una declaració d'intencions, diguem-ne, molt en la línia del que seria Bolsonaro a Brasil, amb inclús picades d'ull cap al, ja ho diré, l'església que està molt estesa a Amèrica Latina, que ara no evangèlica. Els evangèlics, exacte. Va fer unes picades d'ull en una estratègia d'aglutinar el vot llatí, no? Que també hi ha a l'estat espanyol. Molt bé. Rafa, alguna reflexió més al voltant d'esta... No, únicament una cosa que m'emociona molt. Vaig a dissentir de Álvaro. Per fi tenim ocasió de dissentir en algo. Jo crec que hi ha una errada de partir de la percepció del que ha passat. Pensem que Vox ha perdut la moció de censura quan en realitat per a mi l'ha guanyada. Vull dir, ells mai pretenien que Tamames fos president del govern. Jo crec que això està clar. Però el que sí pretenien ho han aconseguit de sobre. En primer lloc, es parlara d'ells. Especialment, com se sol dir, si es per a mal. I en segon lloc, una de les regles d'or del populisme és replegar bona part del rebuig de votants que, sense estar d'acord en el que tenim ara mateix, este govern més progressista de la història,
pues no té molta idea per on tirar i com el que sí que té clar és que cal votar per damunt del que siga, pues ho fa a un vot de càstig votant Vox. Vull dir, jo recorde ja fa prou de temps que a València, crec que va ser les primeres o les segones eleccions europees, va haver un vot molt important per a Herri Batasuna, en València. I la gent flipava, no? Diu, això què vol dir? Pues, home, era un vot per a fer la mà, no? Per a fotre una miqueta el que n'hi havia, no? Bueno, pues jo ara, lo de Vox, ho interprete com que pot passar alguna cosa així, no? Quan arriben les eleccions, aquestes primeres, les autonòmiques i municipals, pues la gent que estigui una miqueta farta de veure tots els incompliments i totes les mamonades que ha fet l'actual govern, que no són poques, pues dirà, xica, vaig a fotre'ls i només per fotre'ls vaig a votar a Vox. Vull dir, això crec que pot ser una conseqüència positiva per a ells de la moció de censura, més enllà de l'estupidesa de la convocatòria que, com sabem, no té cap sentit, ¿no? Alex, buen día. Alex Corrons. Buen día. ¿Qué tal? ¿Se me escucha? Sí, te escuchamos. Te escuchamos perfectamente. Bueno, moción de Tamames. Jo diria també, i faria la pregunta perquè l'han fet així, per a nosaltres, per a l'esquerra, està clar, o pot estar clar que sonava ridícul el que exposava el senyor Tamames, però per al seu electorat, que parle del 34 com a inici de la Guerra Civil, que parle del paper de la dona, que es clave amb el feminisme i amb tot això, doncs igual és el que, vamos, és el que busquen, és el que pensen, no? O com ho valoreu? Per al seu electorat també cregueu que ha sigut ridícul, ha sigut perdut aquest discurs? Àlex i després Álvaro, que també tire. Bueno, yo creo que es un discurso de una persona de 90 años y es un discurso propio de una persona de 90 años. O sea, quiero decir, parece como, pues eso, un discurso muy del siglo pasado, muy previsible, por otra parte, porque más o menos, bueno, yo creo que he escuchado a Tamames desde que era pequeño, lo escuchaba de fondo en la radio alguna vez, porque mi padre era muy oyente de la radio y por casualidades de la vida este señor yo lo llevo oyendo toda la vida y bueno, pues es un señor que ya sabemos lo que es, ¿no? O sea, pero bueno, siempre ha sido igual, ¿eh? O sea, hay mucha gente que igual lo ve como, bueno, como una especie de revolucionario que se ha cambiado de bando o algo así, pero yo creo que siempre ha estado lo que hablábamos el otro día, ¿no? Como en los cimientos del régimen, ¿no? O sea, siempre ha estado en la agenda política pues del golpe de Estado de Tejero y compañía, ¿no? Y del rey, y siempre ha estado pues metido, ¿no? Metido a sus fauces dentro del sistema. Es un economista de cabecera también del sistema y lo que ha dicho pues era muy previsible. La moción de censura en sí, pues al final es parte de la campaña electoral. En este caso es la manera de Vox de hacerse notar, de meter ruido, que al final es lo que se le da bien, ¿no? Es menear un poco el avispero, azuzar un poco algunos votantes que igual pueden estar dudando entre votar al PP o votarles a ellos y poco más. A mí sí me sorprendió bastante ver a un Abascal tan blandito, ¿no? O sea, en comparación a otras veces, ¿no? Daba la sensación como que quería acercarse, ¿no? Un poco, ¿no? Esa manera de tratar al Partido Popular tendiendo la mano de una manera tan amable, ¿no? Creo que saben perfectamente que su base de votantes protofascista ya la tiene captada y ahora pues necesita ensanchar un poco hacia la derechita cobarde que llaman ellos, ¿no? Entonces, de alguna manera ellos necesitan parte de ese electorado porque si no se quedarían ahí estancados, ¿no? De cualquier manera, pues esto es la escenificación de la campaña electoral y poco más que decir. Creo que
al que más le puede perjudicar, en este caso es al Partido Popular, por una cuestión de estar en medio un poco, ¿no? De haber una especie de liderazgo ausente en el momento de una moción de censura, y creo que el PSOE, como siempre, de estas cosas sale pues, ¿no? dándose golpes en el pecho, ¿no? No había más que ver a Pachi López, ¿no? y Pedro Sánchez y compañía, ¿no? Que tampoco creo que estén como para darse demasiados golpes en el pecho, que tengan cuidado porque los pronósticos electorales no son muy halagüeños. Álvaro. No són per a res bons els pronòstics. De fet, avui han eixit dos enquestes, una més d'una consultora que és prou certera moltes vegades, que no dona bones previsions i, per tant, no farien bé en pegar-se colps de pit i felicitar-se, no?, per la moció de censura. Vaig a discrepar un poquet amb Àlex, però bé, crec que són diferències analítiques i com no sabem què va passar, no? Pues... Per això vos pague, perquè discrepeu. Primer anava a trencar una llança en favor de la gent gran i, bueno, pues podien contraposar a Tamames, no?, a Chomsky. Sé que la diferència, el context és diferent, és una persona que se va desenvolupar políticament en la guerra de Vietnam i, per tant, bueno, és diferent, però Tamames se suposava que era antifranquista, no? I va aparèixer ahí com a un franquista més. No pensem que la gent que quan se fa gran necessàriament ha de pensar com Tamames. Això és el que volia dir. I després, en quant a que Abascal estava eixamplant la base, no?, per dir-ho en termes d'Esquerra Republicana de Catalunya, jo crec que si era l'objectiu, perquè és cert que el vaig veure, diguem, un poquet més tou, com diu Àlex, si aquest era l'objectiu, crec que la va cagar moltíssim amb els comentaris que va fer amb el col·lectiu LGTBI, no? Va fer unes declaracions anomenant-los desviats que s'han fet supervirals i per tant, que ha acabat amb les possibilitats, jo crec, de fer-se un partit més transversal i arreplegar una mica de descontent, no? Jo mai he pensat que Vox fora un partit que intentara guanyar electoralment. Crec que són més un grup de pressió i, per tant, un grup de pressió amb presència parlamentària ha de tindre un bon grapat de parlamentaris, no? Però no necessàriament ha de ser un grup parlamentari majoritari. Amb la quantitat de diputats que té ara, inclús menys, li és suficient per a pressionar al Partit Popular i al PSOE per aconseguir les seues demandes, no? I fer de garant, diguem-ne, de l'estat profund, que crec que si hauríem d'interpretar Vox d'alguna manera seria com a un grup de pressió de l'estat profund i no com a un partit polític a l'uso, no?, diguem-ne, comú. I anant a les preguntes que has fet tu, Manolo, crec que aquesta sessió de censura, moció de censura, perdó, he de canviar les paraules, crec que és, diguem-ne, indiferent un poc a l'esquerra, no? No ens apela en res. Sí que estic un poc d'acord amb el que ha dit Rafa, que pot ser que hagi reforçat la presència de Vox als mitjans de comunicació, per tant el situa en agenda, i sí que pot tornar a ser un vehicle d'aquest vot de protesta, no? Però en una mesura, ja dic que, diguem-ne, no majoritària. O sigui, que podrà replegar 100.000, 200.000 vots, però no crec que més enllà, que no crec que se vagi als milions de vots com va passar amb Podem en 2015 o com li va passar al propi Vox en les anteriors eleccions. Jo crec que el resultat electoral serà menor del que té ara sense baixar massa. És a dir, com li estan donant les enquestes, al voltant dels 40 diputats, 45. Però no crec que se'n vagi molt més. I per tant, aquesta diguem-ne, aquests comentaris que va fer Tamames sobre la guerra civil, situant l'inici en el 34 i sobre el feminisme, està apel·lant a la base electoral de Vox només. I no sé si és suficient com per a mobilitzar a l'esquerra que no va votar al projecte de Sumar o al que isca al final d'aquesta coalició o a Unides Podem per separat, a Sumar. Crec que no va mobilitzar-los, que se van a quedar igualment en casa i, per tant, no va ser suficient. Han de fer alguna altra cosa, el PSOE i el projecte que surta de Sumar. I estic pensant en una llei de vivenda potent, en alguna altra llei que pugui eixir a última hora, perquè si no van a saber mobilitzar i la gent se va quedar en casa.
diguem-ne que el que han fet ha sigut completament insuficient per tal de que aquesta esquerra que normalment se queda en casa, que és molt crítica i que només va a votar quan el perill de l'extrema dreta és patent, ja dic, crec que no han fet el suficient per a mobilitzar-la i crec que aquesta moció de censura no ha servit per a mobilitzar en contra, no? Per tant, se quedaran en l'abstenció. Rafa, vols apuntar alguna més? Sí, i jo crec, i torna a dissentir en Álvaro, bien. Jo crec que sí que apela a la socialdemocràcia, perquè els vots que vol replegar una miqueta, encara que siguin pocs, té que ser d'una part de la socialdemocràcia que no està ideologitzada, que vota PSOE quasi que per costum i que en un moment determinat, si està cabrejat en el que està passant, pot canviar el sentit del seu vot. Perquè el que es refereix a la derechita covarde ho té clar. Vull dir, pot haver un trasbassament de vots de Vox a PP o de PP a Vox, però és indiferent, perquè ahir, en aquest terreny de joc, l'única cosa que vol aconseguir Vox és tindre la suficient força com per a no recolzar des de fora, sinó participar, com ha fet a Castilla y León, i formar part del govern del PP. I està clar que a partir de Castilla y León el recolzament de Vox no va ser gratuït i des de fora. Va ser dir, si voleu governar, compteu amb nosaltres al govern perquè si no, no hi ha res que fer. Vull dir, el xantatge i aquest sentit està clar. I l'única regió, l'únic terreny d'on pot treure vots és d'una part poc ideologitzada de la socialdemocràcia, que dir-li d'esquerres és un eufemisme, però bueno, i que a partir d'ahí, a partir del seu cabreig, pot dir, xica, per fer la mà vaig a votar a Vox, que no tenen, diguem-ne, molt clar el sentit del seu vot. Més enllà d'això, jo crec que únicament, i en això ja dic que dissentisc una miqueta d'Álvaro, jo crec que la socialdemocràcia sí que hauria d'encendre una miqueta les alarmes, perquè si alguna possibilitat tenen de guanyar i esperant, això sí, que per una vegada tota l'esquerra, més enllà del PSOE, sigui capaç de presentar un front unit, cosa que encara està per demostrar, perquè la senyora Yolanda Díaz, lo de sumar, a mi em sembla un sarcasme, perquè de moment, més que sumar, el que fa és restar i dividir, però bueno, si aconseguiren unificar totes les forces a l'esquerra del PSOE, podrien tindre alguna possibilitat. I per altra part, Vox, jo continuo pensant que si té que rascar vots d'algun lloc és del sector més tevis de gent com la gent que vota al president d'Aragó, al president de Castilla-La Manxa, al president d'Extremadura, que voten PSOE, però en un moment donat podrien votar Vox perfectament. Àlex, ¿quieres apuntar algo más? No, yo creo que sobre este tema lo hemos masticado bastante. Ole, Álvaro, ¿se te queda algo per dir? No, ja dic que les diferents interpretacions són vàlides. Ja veurem què passa, no? Doncs si voleu se n'anem cap a França. Voleu que anem cap a França a veure què està passant per allí i a veure si hi ha algo que aprendre des d'allí. Àlex, venga, ya que te has escacado de esta última ronda. Bueno, ¿qué decir, no? Pues que parece increíble que desde aquí, bueno, lo más llamativo, ¿no? Con las calles incendiadas, digamos, por la decisión que está tomando Macron de subir la edad de jubilación, desde España, desde el Partido Popular, que se supone que es quien aspira a sustituir al gobierno actual, se nos invita a decir que Macron está haciendo lo que tiene que hacer. Bueno, es una declaración de intenciones, ¿no? Sin ninguna duda, por lo menos es un ataque de sinceridad, ¿no? El proyecto del Partido Popular es exactamente el mismo que el de Macron y el del PSOE seguramente también, lo que pasa es que no lo dice, ¿no? Entonces, bueno, pues básicamente ya vemos lo que pasa. En este país la edad de jubilación ya está en los 67 años
y tenemos un gobierno que nos va metiendo por debajo de la mesa, va metiendo un poco la mierda, o por debajo de la alfombra, mejor dicho, y nos va haciendo reformitas que son poco a poco ir ganando terreno en el sentido de acabar con, pues bueno, con las pensiones, porque al final el objetivo último es que nos jubilemos cuando nos muramos, ¿no? Porque así se estableció la edad de jubilación, ¿no? Entonces, claro, esto no puede ser que nosotros estemos aquí cobrando la pensión tanto tiempo, ¿no? No hay manera de sostenerlo, porque claro, ¿cómo le vamos a meter mano a quien posee el capital? Como las pensiones siguen saliendo de las rentas del trabajo, que es una barbaridad, pues claro, así cualquiera puede decir que es insostenible el sistema, Macron o quien gobierne en cualquier país. A mí me parece un ejemplo lo que está pasando en Francia de lo que es la conciencia de clase. Al final es un país en el que mirarnos en ese sentido, ¿no? En el que la gente se toma en serio a veces cuando hay que salir a la calle a reivindicar, y si hay que hacer una huelga, y si hay que parar el país, y si hay que parar las basuras, y si hay que parar lo que haga falta, digamos que se responde bastante más en la calle que lo que aquí tenemos, ¿no? Aquí tenemos, por desgracia, creo, una sociedad bastante más adocenada que la francesa, que es más reivindicativa y más luchadora. De cualquier manera, veremos a ver dónde acaba esto, porque parece que no quiere el gobierno francés recoger cable. Y bueno, puede ser interesante lo que pase en función de lo que el pueblo, de cuál sea la respuesta popular, ¿no? Si la respuesta popular continúa, si continúa la resistencia o si va a más y consigue doblar el brazo a los tratados de la Unión Europea, porque al final estos son dictados, ni siquiera Macron, ¿no? Decide aquí, esto son decisiones que ya están tomadas, ¿no? Y son macro, o sea, es decir, lo que es hoy para Francia o para España va a ser mañana para cualquier otro país miembro de la Unión, porque al final nos quieren bajo el mismo paraguas. Creo que bueno, habrá que estar atentos. Álvaro. Sí, a veure, el tema de França, jo crec que el primer que diria és que hem de situar el que està ocorrent en un marc similar a l'Anglaterra dels anys 80. És a dir, Macron està fent un Margaret Thatcher, està fent un there is no alternative. No vaig a canviar d'idea, això va passar, i a veure què feu vosaltres. I vaig a llançar a la policia contra vosaltres fins a derrotar-vos en els carrers. Crec que és el missatge que va manar l'altre dia en la seva intervenció pública davant de tota la gent, que la varen seguir 10 milions de persones. Vull dir, és una cosa que sí va cridar l'atenció de la població francesa i, per tant, per a mi se situa en aquest ordre de coordenades, no? Segona cosa que destacaria. Hi ha un argument que s'utilitza sempre que se vol allargar l'edat de jubilació, i és que vivim més. L'esperança de vida ha pujat i, per tant, podem treballar fins a més tard. Bé, des dels anys 90-2000, això és relativament fals. Vivim molt poquet més. Estem arribant a la síndota de l'esperança de vida, als màxims. Per tant, és fals. Ja la gent que naix avui no va viure més que la gent que va néixer en l'any 2010. Estem parlant de dècimes en l'esperança de vida. Per tant, es basa un poc en una falsetat. S'han de buscar altres alternatives per tal de fer sostenible el sistema de pensions públiques, i ningú parla de les rendes del capital, quan que és obvi que se hauria de tirar d'ahí, no? I després parlar de dues qüestions, de la figura de Macron i de com una qüestió laboral, no, ha acabat fent esclatar en revoltes un país com França. Jo crec que per a comprendre que aquest there is no alternative que ha plantejat Macron, hem de comprendre mínimament d'on ve Macron. Per a qui no ho sàpiga, Macron va ser primer el funcionari de l'estat francès i en l'any 2008 va fitxar per la banca Rothschild i per tant, el primer que va fer quan va arribar a la presidència de França és eliminar l'impost als rics.
crec que està clar el que vol fer amb aquesta pujada de l'edat de jubilació i és afavorir en certa mesura, diguem-ne, la part privada, no? dels plans de pensions i per tant, afavorir en general a la banca. És un representant de la banca en aquest cas i com a alt funcionari de l'estat francès i com a quasi alineat de la ideologia que du o que guia la Comissió Europea, també és un representant de la Comissió Europea i que crec que és per on anava Àlex al dir que aquestes són coses que estan ja parlades i que se van a fer, no? Que són macro. I en aquest cas, ideològicament, l'assimilaria molt a Nadia Calviño o a Escrivá, així als ministres de l'estat espanyol, per a que la gent es situa un poquet per on va Macron. I dir un poquet que, clar, ell està en una situació on no va ser reelegit. S'acaba el seu mandat com a president. És curiós que una persona que estiga deslligada de la lògica electoral, en comptes de fer coses, diguem-ne, que normalment no faria quan estaria lligat a la Comissió Europea o altres dinàmiques electorals, se lliga encara més, no? I fa en contra de la gent aquestes reformes. I recordem que el partit de Macron es desfarà, segurament, perquè no té altres lideratges forts i, per tant, és important saber com es resituarà electoralment això, si serà el partit de l'extrema dreta, l'antic Front Nacional, el Rassemblement de Marine Le Pen, o serà l'esquerra de Mélenchon la que agafarà d'aquests vots o que es quedaran en un altre lloc o aniran una altra vegada al Partit Socialista francès i revifarà aquest partit. No ho sé, de política francesa vaig un poquet fluix i no sé com acabarà la cosa, però és important conèixer això per a saber com pot girar la protesta social, perquè tots dos partits, el Front Nacional i el partit de Mélenchon, estan diguem-ne, entre cometes, junts en aquesta batalla, perquè tots dos volen arreplegar el descontent d'aquesta reforma. I després destacar que aquesta reforma, ja dic que és una qüestió laboral al final, ha aconseguit, no? Mobilitzar el país. I crec que són 4,5 milions de signatures el que necessiten per a dur això cap a un referèndum. Jo no tinc cap mena de dubte que s'aconseguiran les 4,5 milions de signatures, perquè la mobilització ja ha aconseguit molta més gent al carrer, perquè només en vaga n'hi ha més de 3 milions de persones i perquè més del 70% dels francesos estan en contra d'aquesta reforma. Per tant, si s'aconsegueixen, seria una victòria espectacular. No dubte que el referèndum hi seria en contra i, per tant, Macron se la tindria que menjar. Altra cosa és que desconec quines ferramentes tindria l'estat francès per tal de dificultar, obstaculitzar o fins i tot prohibir aquest referèndum o evitar-lo d'alguna manera. Sí, bueno, entre la història i qui és Macron, dir que va ser també assessor del president. És que no sé si ho hem comentat. Ministre d'Hollande. Primer assessor econòmic del president francès Hollande i després ministre d'Economia d'este president del Partit Socialista francès. És que no sé si havia eixit en el repàs, però vamos, que no... No sé, se m'ha oblidat comentar-lo. Bueno, que no, però per remarcar-ho també, per tindre en compte qui és este personatge també, i com deia Álvaro, a veure després, quan desaparega, cap a on van aquests vots del senyor Macron. Tots sabem com són els partits socialistes últimament, però bé. Rafa Rius, algo que afegir? Bueno, per a començar vaig a fer un xiste roïn. El senyor Macron com no va dedicar-se a les qüestions macro? Vull dir, des del seu nom ho té clar. No, jo ho enfocaria d'un punt de vista que sempre m'ha sorprès parlant de les últimes mobilitzacions, que segons el propi ministre de l'Interior han hagut més de, ojo al dato, 1.500 manifestacions des que començà la moguda, que es diu pront, 1.500. Vull dir, i per a mi la paradoxa és que el triomf electoral de Macron i Le Pen, deixant una miqueta a banda i sense menyspreuar-ho, el senyor Mélenchon i l'esquerra que aglutina, cal tindre en compte que des de fa unes dècades tenim que anotar en l'esquerra la pràctica desaparició del Partit Comunista francès, que en temps va ser molt important, inclús va arribar a fer una aliança molt forta en el Partit Socialista,
la baixada espectacular del Partit Socialista i inclús dels grups trotskistes que en l'esquerra francesa sempre havien tingut molta importància, els grups de la Quarta Internacional, i, en canvi, tenint en compte tot això, la capacitat d'autoorganització de la gent de base que ha permès muntar aquestes 1.500 manifestacions. I un aspecte important, sempre en una França que, com sabem, és molt centralista i que no té ja autonomia, sinó ni tan sols regions, són districtes numerats, doncs sembla que París havia sigut sempre el rei del mambo, no? I ara no, ara aquestes 1.600 manifestacions s'han desenrotllat en totes les ciutats grans i mitjanes, inclús algunes petites de França, no? I per tant, per a mi això és molt significatiu, tenint en compte que això s'ha donat en un moment de notable baixa dels partits tradicionals de l'esquerra, no? I per altra part, el que sí que cal significar és que tots els sindicats, la pràctica totalitat dels sindicats francesos estan darrere del tema. I lligant tot la segona part que ens proposava el nostre coordinador de què passa si, evidentment això és el primer que passa, i és que així no tenim sindicats, així tenim agents socials. Alguns sindicats estan, i avui, per exemple, hi ha una convocatòria hacia València, però acaba de veure imatges i podem imaginar-nos com ha sigut esta convocatòria, no? Jo no pretenc fer de menys l'activitat dels sindicats minoritaris, que és molt loable i que cal que estiguen ahí, per almenys per mantindre una miqueta encesa la flama de la rebel·lió, no? Com deies, a França estan tots, i així a l'Estat, els homòlegs, diguem-ne, dels majoritaris de França no se'ls veurà per aquestes convocatòries, entre altres perquè són els que han recolzat la reforma de les... Estaria bo que haguessin signat i després es queden al carrer. Seria ja el colmo. Però bueno, jo crec que la diferència fonamental és això. Vull dir, el passotisme dels treballadors a Espanya és molt notable. Moltes vegades han comentat que en les manis sobre les pensions hi havia molt majoritàriament pensionistes, que millor o pitjor ja tenim la qüestió resolta. I, en canvi, els que pitjor ho tenen, que és la gent d'entre 20 i 50 anys, i la gent no se'ls veia penes als carrers quan eren objectivament els principals implicats. Vull dir, no s'entenia, jo mai ho he entès molt bé, no? Que com passàvem d'aquest tipus de reivindicacions la gent més afectada. En canvi, a França, una de les coses més interessants i que més m'ha agradat veure era en les fotos que ha vist de les manis el caràcter transversal. N'hi havia inclús xiquets i gent jove de 18 fins a 80, vull dir, era algo absolutament transversal. I una altra cosa molt interessant, front a les grans pancartes hi havia mogolló de trossos de cartró de pancartes individuals, on cada persona individualment deia la seua, no? Vull dir, n'hi ha una sèrie d'aspectes que ens poden donar una mida de lo que hauria de ser i una miqueta d'enveja positiva també. Àlex, ¿algo que apuntar más? Sí, bueno, yo recordar que dentro de las movilizaciones que ha habido en el Estado español con el tema de los pensionistas y tal, hacer una mención especial a mi tierra, ¿no? Porque en Vizcaya yo he visto que los pensionistas allí se han movilizado de una manera bastante, o sea, han hecho bastante ruido. Alex, perdona, un inciso. Efectivamente, donde más se ha movilizado la gente es en Euskadi, pero también los pensionistas. Sí. ¿Dónde estaba la gente joven? Claro, sí, están sectorizadas las luchas ya. Eso es un gran logro del siglo XXI, de las redes sociales y de la modernidad, ¿no? Cada uno está defendiendo su identidad. Esto daría para otro debate y otra charla, ¿no? Sí que me gustaría coger el hilo que ha dejado un poco Álvaro con el tema de la esperanza de vida.
porque estos últimos días he leído dos noticias por separado. Una es una entrevista al economista Santiago Niño Becerra, en la que aseguraba que la edad, digamos, de esperanza de vida se va a reducir porque se van a detraer recursos del sistema sanitario estatal en favor de entidades privadas, de mutuas, etcétera, que evidentemente no todo el mundo se lo va a poder sufragar y por lo tanto, pues, sobre todo en las personas más mayores, pues va a haber digamos, una merma en la salud y por lo tanto una esperanza de vida que se va a ir reduciendo gradualmente a medida que el servicio sanitario vaya empeorando, por supuesto. Esto lo decía Niño Becerra claramente y lo explicaba por qué y cuál es el proyecto que está en marcha y además lo explicaba que no solamente es una cosa de España, que no es una cosa exclusiva, es lo que hablábamos un poco antes, ¿no? Que va en global. Eso y la otra noticia que ha salido en el Salto Diario es que el sindicato LAB ha descubierto los planes del ministro Escrivá para privatizar la sanidad pública y cederle a las mutuas del trabajo privadas las bajas, la gestión de la incapacidad temporal por enfermedad común. Ya no solamente son accidentes de trabajo, etcétera, sino que además los médicos de la mutua privada, que evidentemente la mutua rema a favor de los intereses del empresario, como no puede ser de otra manera, el médico de la mutua puede instar a los médicos de la sanidad pública a que emitan un informe en tiempo y forma antes de 5 días y si no estarán habilitados para poder ellos solicitar las pruebas que necesiten y en su caso tramitar el alta o la baja de la persona que tenga cualquier tipo de problema, ¿no? Porque una enfermedad común es desde un resfriado, una gripe, hasta un proceso de ansiedad o de depresión que puede ser más complejo y más largo y habrá que ver qué consecuencias trae esto, pero como digo, está bastante relacionado con esto de las pensiones, porque al final el proyecto que hay en marcha es que paguemos las pensiones con las rentas del trabajo y como evidentemente las rentas del trabajo cada vez van a ser menos, primero por la pirámide poblacional y segundo porque cada vez va a haber más personas dentro del sistema de pensiones, pues evidentemente de esa manera financiada no va a ser sostenible. Pero lo que hay que hacer es la manera en la que se financia eso, ¿no? O eso, que nos dejen de, yo siempre he defendido, ¿no? Que nos dejen de cobrar a nosotros los impuestos correspondientes a la jubilación si nos la van a quitar. Si lo van a hacer. Y si no lo van a hacer, lo que tienen que hacer es coger las rentas del capital. Es decir, quien amasa los beneficios, quien se enriquece con la fuerza de trabajo y no solamente con la fuerza de trabajo, sino con la tecnología, con los avances que colectivamente el ser humano ha conseguido, quienes están beneficiando de todo esto son los que tienen que subvencionar que las personas, llegado un momento, tienen que trabajar, tienen que dejar de trabajar o incluso, no solamente eso, sino trabajar menos horas. Porque si cada vez la clase trabajadora es más productiva y es más prescindible mediante avances tecnológicos o de cualquier otro tipo, habrá que reducir la jornada laboral de esas personas sin reducir su poder adquisitivo. Y todo va en el mismo pack. Pero todos estos ingenieros sociales tienen otro proyecto completamente distinto al que nosotros podemos llegar a tener en la cabeza, me temo. Álvaro. No sé si podria afegir alguna cosa més. Crec que la intervenció d'Àlex és molt interessant perquè va més enllà. Jo sóc una persona que tendeix a eliminar, diguem-ne, la voluntat de la classe política com a dissenyadors perquè crec que en realitat són gestors del moment i fan molt poca planificació i diguem-ne, moltes de les seues polítiques es nota que estan fetes amb improvisacions, no? Però bé, crec que l'anàlisi de la qüestió sobre on s'ha de posar l'esforç és interessant, diguem-ne, l'esforç fiscal és interessant i que és molt cert, no? que si
que pareix que tot va encaminat cap a la detracció de recursos de la sanitat pública i, per tant, no és que tinguem pensat que vaig a passar, que vaig a baixar l'edat d'esperança de vida, no, perquè això sabem que va passar. O sigui, si una cosa se fa, si se detrauen recursos de la sanitat pública, el que passarà és que baixarà l'esperança de vida. Ja ha passat, vull dir, és una qüestió de mecanisme social com va passar en el desmantellament de la Unió Soviètica, que m'estic fent un poc un lío. Però sí, estic d'acord en l'anàlisi, no? I per tant no sabria per on anar. Jo crec que podem canviar de tema si Rafa no vol dir alguna cosa més o bé. Ara entrem. Et faig una pregunta. Per què no quallen així les mobilitzacions de pensionistes, Álvaro? Esa és la pregunta del milió, sí, tio. No, és que ho dic que per xarxes tot el món diu l'exemple de França hi ha que ser... Però després hi ha convocatòries i no acudir la gent. No tinc la resposta, òbviament. Seria tirar-me molt damunt, no? Però crec que hi ha una cosa que influïx i que són així a l'estat espanyol, diguem-ne, qui du la batuta i són els pensionistes. I això és remarcable, no? Per què són els pensionistes qui duen la batuta i no altres organitzacions? En la qüestió de les mobilitzacions crec que la resposta són les hores a les que s'organitzen, però això no respon a per què són els pensionistes i no altres, a més dels pensionistes, qui duen la batuta, no? O qui estan organitzant més això o que s'interessen més per això. I jo crec que hi ha una qüestió, i ja és una conjetura, no? Hi ha una qüestió de que la gent jove, el que li passa és que està pensant en el dia a dia i no pensa en la jubilació. És a dir, sí que n'hi ha gent jove organitzada per la precarietat laboral, per els riders, per tot el treball abusiu que n'hi ha, i no n'hi ha joves organitzats per les pensions, no? I és una qüestió que crec que s'intenten solucionar primer els problemes del dia a dia i que no es pensa en el futur perquè no hi ha temps per a pensar i les condicions de vida no són les que podríem permetre pensar en unes pensions. Pensem en un treballador que té un treball indefinit, que du 5 anys treballant en una empresa, siga la que siga, i que no té el seu futur amenaçat. Sí que se pot plantejar un futur i sí que pot dir, hòstia, amb aquestes reformes les meves pensions van a desaparèixer. Però una persona que estiga treballant en un any en 5 llocs diferents no se planteja una pensió. I aquest és el gran triomf de la societat en la que vivim. I això canvia a França? No sé si canvia, No sé si canvia. El que passa és que seria veure què està passant a França, que no passa així, quines organitzacions n'hi ha a França que no hi ha així, i crec que Rafa dona en el creu a dir que ahir n'hi ha sindicats i no agents socials, perquè són els sindicats majoritaris a França que també estan en la batalla, no només, però també estan paralitzant les refineries i de fet, el govern francès ha dictat lleis que obliguen els treballadors en vaga a tornar al treball, i això ho fa un govern quan està desesperat i quan vol guanyar, quan va per totes, vull dir, Macron va per totes i una de les raons és aquestes, que està obligant els treballadors en vaga a tornar al treball. I diguem-ne que és un conjunt de factors, no? Si així comissions sobre el UGT estigueren anant a per totes per el tema diguem-ne, en el passat, quan se va allargar la jubilació, hagueren anat a per totes de veritat, bloquejant les refineries, bloquejant les carreteres, altre tipus de manifestacions s'hagueren tingut a l'Estat, no? Hem de comprendre com estem de forces, no? El sindicalisme combatiu. El sindicalisme combatiu a l'Estat és minoritari en comparació amb els sindicats majoritaris. És així, hem de comprendre-ho. No podem pensar que amb una afiliació menor podem organitzar una revolta com la que està passant a França. No, és que en França la CGT, que és el sindicat majoritari allà, té milions d'afiliats i el nivell d'afiliació als sindicats és molt més baix a França que a l'estat espanyol, però els sindicats allà estan per anar a per totes, i així no. Jo crec que aquesta diferència és fonamental i, a més del que estiguera comentant, no? Que explica un poc l'interès relativament baix per les pensions així a l'estat espanyol. Però n'hi ha una qüestió, perdona un moment, Álvaro, n'hi ha una qüestió, el nivell d'afiliació als agents socials, UGT i comissions en Espanya també és molt baix,
És baix, comparat en altres països és baix, però així a Espanya tenim un 10 i a França crec que van pel 8%. Sí, però que no confondre votants en afiliats. No. Votant, en les seccions sindicals es voten molts. Ells sabran per què. Normalment perquè ofereixen privilegis als seus votants. Però l'afiliació està ben molt baixa. El problema és que després arriben i firmen el que li posen per davant. Exacte. Imagina que les cúpules d'ací, les cúpules dels sindicats, perquè al final funcionen verticalment, aquests dos sindicats estigueren per anar a per totes, que estigueren més ideologitzades i volgueren una confrontació amb el govern. Encara que tingueren una afiliació que és només de serveis, que no és una afiliació, diguem-ne, militant, la cosa canviaria, perquè tots els alliberats sindicals anirien a aquestes manifestacions i hi hauria més jarana, no? És a dir, tindríem una força de batalla, per dir-ho així, molt més gran que no si tenim que fer-ho tots els sindicats combatius. A França està passat això. És una cosa que se retroalimenta. Si els sindicats són realment sindicats combatius, si n'hi ha autoorganització en els barris i en els carrers, i a més tenim a partits polítics en les institucions que remen també a favor, la lluita se retroalimenta i, per tant, podem veure escenes com les que estem veient i per això també Macron va per totes, perquè si el que vol fer, que és aquesta reforma, que jo estic d'acord amb Àlex, que està dictada des d'Europa, també va per totes Macron. I per això la conflagració va ser potent, jo crec. No sé com acabarà, però és sèria, és seriosa. Ha pujat molts nivells d'intensitat. Per cert, ens diuen per así, no va más gente porque no convocan los responsables de las reformas, no van a protestar contra ellos mismos. Y es decir, por favor, pregúntales, Corrons, el medio donde ha obtenido la información de que el ministro Escrivá está redirigiendo la gestión de las bajas laborales para su privatización. Hablábamos del Salto, ¿no? Sí, es el Salto Diario que habla de que el sindicato Lab destapa las intenciones de Escrivá de trasladar, digamos, la responsabilidad de las incapacidades por enfermedad común a las mutuas y, por lo tanto, de privatizar una gestión que, más allá del negocio que pueda suponer, la gravedad va más allá de que sea, digamos, un traslado de recursos económicos hacia las entidades privadas, sino que le están dando un poder de decidir cuándo la persona está apta o no para trabajar en manos de una empresa que toma partido por su pagador, que es el empresario, en este caso. Entonces, claro, el empresario puede perfectamente presionar a la mutua para forzar una alta médica que no proceda. Y digamos que la seguridad social hasta ahora, la sanidad estatal, ha sido quien ha arbitrado eso para evitar precisamente que el empresario haga lobby o presión, digamos, sobre los médicos y las mutuas y tal, ¿no? Porque se supone que sobre la sanidad pública pues no tienen mano, en principio. ¿No? Han donat un poder opresor sobre les rendes del treball para presionar al treballador. Es increíble. Claro, para frenar lo que ellos llaman el absentismo laboral, ¿no? Parece que la gente está de baja pues porque, oye, de vez en cuando está bien, ¿no? Pues, oiga, el que passa és que crec que és un projecte que els han pillat, no? És una cosa que tenien ahí guardat i que no hi ha eixit i que no, vamos, ara no crec que s'atrevisquen a proposar-lo, no sé. Bueno, es una propuesta que son las comunidades autónomas las que tienen la... Entonces, claro, luego todos estos del gobierno dirán, oiga, cada uno aquí, cada comunidad autónoma hace lo que quiere, ¿no? Nosotros hemos hecho una propuesta que viene también de no sé dónde, ¿no? O sea, aquí todo el mundo se lava las manos y cuando llegue el momento dirá, el PNV en Euskadi dirá, no, oiga, es que esto viene de Europa y tal. Y aquí, claro, todo el mundo viene de Europa, oiga, pues vayámonos de Europa, ¿no? Porque, joder, esto es un fracaso de la hostia. O sea, si vamos a joder la jubilación, la sanidad y todos los servicios que estamos financiando con nuestro dinero, oiga, ¿para qué estamos en esta estructura que nos roba derechos, que nos roba el dinero, que nos roba la fuerza de trabajo, que nos empeora la salud y la vida? Yo plantearía también un referéndum de salida de todas estas estructuras de la Unión Europea si resulta que es que no, como viene de arriba, oiga, pues vayámonos. Molt bé. Álvaro, abans que se n'anarem a altres temes, tu diries que per així volies colar alguna coseta més, no? Lo d'Israel.
Sí, que està també en flames, no? Perdona una miqueta, Álvaro, i així acabem en França. Sí. És que me s'havien oblidat dos factors que per a mi són importants en mobilitzacions, que són les Gilets jaunes, que fa temps que la gent no parla molt, que és una estructura de base molt interessant, i connectat en un grup que subterràniament ha estat sempre present en la vida francesa des de maig del 68, que són els situacionistes. Entre ells un abuelet molt lúcid encara, que és el Raúl Van Eygen, i que de quan en quan envia textos molt interessants. Entonces, vull dir, no volia que se'ns oblidara que en les mobilitzacions també estan els xupetís grocs i els situacionistes. Les mobilitzacions no hi sent del no-res. Sempre n'hi ha antecedents i si no hi ha antecedents és molt complicat. Segurament l'estructura dels Gilets jaunes estan funcionant en la mobilització als carrers. S'han recuperat, no? I en quant a lo d'Israel, molt breu, perquè si no també se n'anem de temps. El país està a punt d'una guerra civil. Hi ha una batalla d'elits espectacular, amb manifestacions també brutals al carrer, no? De moment crec que la repressió no ha arribat als nivells de França, però si la cosa continua arribarà, perquè si algú sap de repressió és Israel i ho fa tots els dies en Palestina i m'imagino que l'elit que està actualment en el govern no dubtarà en utilitzar-ho cap a l'oposició, no? Per resumir-ho molt ràpidament, hi ha una divisió a l'actual govern per una reforma judicial que li beneficia a Netanyahu, l'actual president del govern, que té pendent un parell de judicis per corrupció. Bàsicament s'ha atorgat la possibilitat d'elegir les altes instàncies del país judicials, ha dit pràcticament, i això li faria elegir el seu tribunal per a no anar a la presó. I el ministre de Defensa, junt a tota l'oposició, no estaven d'acord i va ser cessat. El ministre de Defensa va ser cessat. Per tant, encara no se sap cap a on girarà l'exèrcit en cas de que escali el conflicte. I això, tota l'oposició, recordem que també la societat d'Israel, la política d'Israel en general està molt dretitjada, no hi ha pràcticament esquerra parlamentària. Són socioliberals i dreta, política, diguem-ne, clàssica, front a extrema dreta bolsonarista, que és Netanyahu, per a resumir-ho tot, i els ultraortodoxes i sionistes, que ja veureu la que se pot muntar, no? Si aquesta gent agafa la violència per la mà. I ahí està la cosa. Hi ha vaga general convocada tant per empresaris com per sindicats, o sigui, paro nacional, i ja veurem què passa. Rafa, Àlex, voleu dir alguna cosa d'això que explicava Álvaro? Jo l'únic que puc dir és que els que més perdran, com sempre, seran els palestins. Pero bueno. Àlex. Sí, poco más que añadir, ¿no? Al Estado de Israel siempre se le va a permitir hacer lo que le dé la gana, ¿no? Es decir, si estuviéramos hablando de otro tipo de país, seguro que Estados Unidos o yo qué sé, aquello que llaman la comunidad internacional correrían, ¿no? a salvar a la población de la dictadura peligrosísima, ¿no? Pero como es Israel, pues nada, aquí todo vale. Y lo que dice Rafa, los palestinos ahí, los últimos monos, ¿no? Que se llaman. Doncs, si voleu, anem entrant en altres temes perquè no se'ns queden, perquè tenim per així apuntat 3. Jo no sé si es poden vincular o no, però vist l'hora que és, vaig a començar a deixar-los caure i aneu fent el que pugueu, el que vulgueu o el que cregueu convenient. Tenim apuntat parlar per així del primer gran incendi de l'any, el que estem veient a l'Almillars. Tenim apuntat parlar per així de que el govern afirma que aprovarà l'ampliació del Port de València sense esperar el recurs i tenim apuntat per així els mercats de València contra les parades agrícoles. Hi ha 3 punts que jo no sé si es poden agafar. Que per a 3 debats. Per a 3 debats distints, però no sé com ho poden fer. Álvaro, tira-li tu primer.
Vale. El que passa és que crec que estic parlant jo molt, però bé, si la resta de companys no volen començar el tema, el comencé jo. Si vol altre, que parli ara, o calle per sempre. O calle per sempre, no? Tira-li, Álvaro. Sí. A veure, comencé parlant del primer incendi i després deixo la resta de temes i ja veiem què anem dient. És preocupant, no? que el primer incendi, a més de sexta generació, recordem que aquests incendis són incendis típics de zones on el combustible és molt abundant i que a més se retroalimenten ells soles diguem-ne, en un ecosistema saludable, en un ecosistema ja siga gestionat per humans o en un ecosistema natural saludable, no hauria de passar aquest tipus d'incendis. Només passen en ecosistemes que no estan passant per una situació saludable. En aquest cas, que correspon a l'interior de Castelló, a l'Alt Millars, el que passa és que tenim una zona boscosa molt jove que està creixent en una zona on hi havia abans bancals, cultius, i que s'han abandonat. I tindran 10, 20, 30, 40 anys aquests pins. Estan molt apretats, n'hi ha matolls. A més, no es deixen que els herbívors presents en la zona, diguem-ne, no són suficients per a controlar aquesta massa forestal, se casen, vull dir, és un ecosistema malalt, per entendre-nos. I, per tant, quan es pega foc a un tipus d'aquests boscos, que són els que abunden a la major part d'Europa i de països occidentals en general, estic pensant ara en Califòrnia, que és exactament igual, doncs passa el que passa, es produeix un incendi de sisena generació. I el preocupant és que passa ara en març, que és que no ha crescut ni tan sols el matoll ni la part nova que creix en primavera de tots els arbres, no? Està verda. És a dir, i amb aquest combustible en part verd s'ha pogut produir això. És preocupant perquè què va passar amb la resta d'estiu, no? No sabem perquè el clima no crec que torni a ser el que era i no sé què passarà aquest estiu. No sé si tindrem un estiu brutal perquè tenim allà a la volta de l'esquina el Niño que està aflorant i si el Niño s'acaba instal·lant en el Pacífic, doncs tindrem un estiu horrorós. Si no passa això, doncs a veure què passa i, per tant, podríem tindre un estiu rècord, no? En quant a hectàrees cremades i en quant a temperatures i no vull pensar en que això passi. I passa en març i és preocupant i la Generalitat i tots els serveis autonòmics d'incendis no té encara preparat el contingent d'incendis, no? És tot molt preocupant, és tot molt canviat i hauríem d'estar ja pensant en que el servei contra incendis hauria de ser tot l'any. Rafa. Jo m'estava recordant ara quan estava comentant això, Álvaro, que l'any passat un dels primers incendis va ser a juny i resulta que no el podien apagar perquè els contractes començaven l'1 de juliol. Dius, home, vull dir, fins a aquest punt ridícul arriba la qüestió. De la Sierra de la Culebra en Zamora, veritat. Exactament, vull dir, anem a veure, o sigui, sempre estan farts de dir-nos que els incendis s'apaguen en hivern. Vull dir, i per tant està clar que les llavors de manteniment i de vigilància són necessàries durant tot l'any. I damunt quan cada vegada més està clar que els incendis comencen més prompte. I una altra qüestió em sembla que una vegada més, de fet ja n'hi ha 4 persones que li han pres declaració, sembla que el començament ha sigut humà, vull dir, sembla que estaven fent unes llavors de manteniment o de no sé què i ha indicat la delegada del govern que la zona on van començar les flames, que va ser en Viver, ni tan sols s'ha concretat si eren les brigades municipals, en fi, el que sembla que està clar és que el factor humà ha estat present en l'incendi, no? I sobretot tenint en compte també el que ha dit Álvaro, i és que la situació ara, és que clar, ara li posen nom i queda tot molt bonic. Això de 6.0, de sisena generació, vull dir, i ja te diuen que és absolutament impossible d'apagar i absolutament impossible de controlar. Vale, pues
Entonces, que creme el que buiga y bueno, y el que quede ja veurem el que fem, no? Quan arriba a ese punt no se poden apagar, perquè No, hi ha que deixar-los genera un núvol que retroalimenta, és un pironúvol i retroalimenta l'incendi. Intentar controlar el perímetre. Sí, és l'únic que se pot fer. I pregar a Santa Bàrbara per a que canvi el vent de ponent i se gire de llevant. Vull dir, és que sempre estem igual. Vull dir, és molt lamentable. No és qüestió de prendre'ns a broma, perquè jo crec que estem acabant, al País Valencià estem acabant en la major part de la massa forestal i crec que altres polítiques farien falta. Però, de moment, no sembla que vagin a canviar i que la qüestió fonamental, i és que algo que sí que se pot fer, i és que els contractes dels agents forestals foren anuals i permanents, pues això que sí que se podria fer sembla que tampoc tenen clar que ho vagin a fer. Alex. Bueno, yo creo que los bomberos y los agentes forestales son el último muro de contención cuando todo lo demás ha fallado. Entonces es evidente que hay pocos recursos en ese sentido y que los contratan por temporadas, que a la vista está que no son suficientes, pero a mí me gustaría decir que lo verdaderamente importante es evitar que el incendio se produzca, y para eso hace falta que los lugares en los que es más susceptible de arder el bosque pues estén cuidados, estén habitados, estén protegidos, estén bajo el paraguas de la ecología. Es decir, que haya animales, que haya ganadería extensiva, que haya gente habitando los pueblos, que haya gente limpiando los bosques, la maleza, todo, ¿no? Y luego, por otra parte, hay otro factor que evidentemente no está solamente en la mano de lo local, sino que es el tema climático, ¿no? La emergencia climática en la que estamos, la ausencia total de lluvia. Claro, esto genera una tormenta perfecta. O sea, no cuidar el medio natural, el medio rural, no fomentar que la gente cuide de los bosques y de los montes, no hacer políticas en favor de esto, ni siquiera poner recursos para que haya bomberos, agentes forestales suficientes, ni medios ni recursos, y luego pues el problema climático añadido de que no hay agua, de que no hay lluvia, de que hay un calor fuera de lugar en fechas que no debería de ser, y que por lo tanto eso favorece muchísimo más la presencia de incendios pues, más prematuros, cada día más pronto, etcétera, en cualquier momento del año. No sé, yo simplemente decir que con todos los recursos que están dedicándole a la guerra de Ucrania, que se los dediquen al incendio, porque nosotros aquí tenemos nuestra particular guerra contra el fuego y contra la deforestación y también contra la España vaciada, que le llaman, ¿no? Es decir, también tenemos un problema con que, claro, todos estos lugares que se están incendiando, ¿quién va a vivir luego allí? Claro, es que el problema se agranda. Es decir, por una parte, se producen incendios precisamente porque hay un éxodo a la ciudad, pero por otra parte, bueno, si se producen más incendios, pues mayor será el éxodo, porque más inhabitable será el lugar durante más tiempo. Entonces, hay que ponerle mucha atención a esto de ruralizar y de preocuparse, no cuando se produce el incendio, sino de preocuparse de que no se den los factores para que eso sea un combustible muy fácil, como está siendo. Por eso han condenado a los habitantes de Fraguas. Álvaro, no sé si vols continuar per així o anar afegint algun tema més. Sí, jo anava a comentar els altres dos temes perquè, com ja sabeu, me'n vaig 5 minutets abans. Del tema de l'ampliació del port, jo m'he quedat bocabadat. Bé, en contra de l'informe de l'advocacia de l'Estat, en contra de la pròpia resolució del jutjat, no? I fan el govern, la part socialista,
però clar, com tenen majoria al Consell de Ministres, tenen rodillo, ha fet una interpretació super sui generis de que com ara no és el Port de València el que està avaluant la declaració d'impacte ambiental, sinó que és l'autoritat portuària de Puertos Puertos del Estado, crec que és, perdó, la que avalua aquesta declaració d'impacte ambiental del Port de València, doncs ja no és el Port de València qui fa d'auditor d'aquesta declaració d'impacte ambiental i per tant val. I cap avant, i ale, pim, ja està. És a dir, a mi el que me diu això és que tenen un poquet de pressa perquè aquesta ampliació se faça i això a mi em diu que si tenen pressa és per alguna raó. És a dir, perquè si passa temps, aquest projecte ja no és viable. I per això corren, no? Quan del segon tema, dels mercats de venda directa de productes agrícoles a la ciutat de València, és ben curiós, no? Perquè si hi ha una cosa diguem-ne, considerada progressista, no? Que és afavorir el petit comerç i que siga un poquet redistributiva, no? Que no estiga tot en mans d'uns pocs, sinó que hi hagi més gent que puga accedir a la venda i a la compra a preu raonable d'aquests fruits, i és una cosa, ja dic, una cosa considerada progressista que connecte amb valors tradicionals, és la venda directa d'aquestes coses. Aleshores, jo no me crec que la gent del centre de València no vulga fruita fresca i de l'horta a les seues llars. Així que el que crec és que darrere de l'Associació de Comerciants del Mercat de Colón, que és el que ha posat la protesta al centre de València i que van a fer una manifestació fins i tot, i que he llegit que fins i tot la candidata alcaldessa del PP la va recolzar, doncs és clar, no? El que està darrere és el PP de la ciutat de València i que són eleccions municipals dintre de poquet. Per tant, bé, és absurd. No sé si s'irà bé. Han posat en marxa tot el sistema mediàtic, però bé, jo recomanaria la lectura de l'article a La Vanguardia de Raquel Andrés, d'una columna d'opinió, que és magnífica i, per tant, ahí acaba la meva intervenció. Rafa, ¿algo que apuntar por ahí? Algunes contradiccions sense importància. Per exemple, que els nostres benvolguts amics del PSOE ens parlen sempre, de manera retòrica, evidentment, de com s'està acelerant el canvi climàtic. I després, a continuació, es diuen que no cal una nova declaració d'impacte ambiental perquè en 10 anys res ha canviat. Vull dir, a la zona sud del port ja no queden platges, però bueno, què és això front al volum de negoci que suposarà per a uns quants l'ampliació del port? Doncs no, res. L'altre dia en parlàvem de que per la part de tavernes de la Valldigna i algunes platges de Pereí ja no queda platja pràcticament. No és només el saber. Però bueno, què més dona? Està clar que ens diuen i ens parlen molt del canvi climàtic i després a l'hora de decidir decideixen que en 10 anys no ha canviat res. És absolutament ridícul i vergonyós. Perquè després de la resolució judicial i això sí, fins que hi hagi una sentència ferma, la condició atorgada per l'estat del Ministeri de Transició Ecològica ara queda suspesa i torna a post de l'Estat. I, les possibilitats d'acció cada vegada van sent menors i cada vegada més clarament la qüestió de l'ampliació del port va ser més difícil de lluitar contra ella. Però, continuarem lluitant, és l'únic que podem dir. Alex, antes de que te nos vayas del todo, ¿algo que apuntar? Pues, decir que esperemos que todos estos planes se tiren atrás. Lo que pasa es que lo único que puedo añadir a esto es que si no hay una reclamación popular, va a ser complicado. Es decir, por mucho que nosotros pongamos el grito en el cielo desde nuestros pequeños espacios, hace falta que la sociedad esté reclamando no permitir todo esto, ¿no? Pero me temo que, como lo que he dicho antes de las movilizaciones, estamos en un momento, no sé si de parálisis, en este sentido, ¿no? De movilización y de
de reivindicación de nuestros derechos, de nuestras libertades, de todo en general, ¿no? Llevamos ya unos cuantos años de retroceso en este sentido. Y bueno, nada más, dejaros porque me tengo que ir, que me llaman las obligaciones ya. Bien, pues muchas gracias, Alex, por estar aquí con nosotros en este momento de descanso. Un abrazo, salud. Rafa, se acaba el temps. No sé si vols apuntar alguna cosa més o... Home, l'últim punt que em sembla molt important, encara que hi ha coses xicotetes que sembla que passen desapercebudes i que diu, bueno, total, qüestió de 4 botiguers. No, jo crec que és molt més important i que suscita una reflexió de lo que n'hi ha al darrere de tot això. N'hi ha una frase del nostre amic i antic col·laborador Joan Canela en la veu del País Valencià que per a mi resumeix molt bé per què està donant-se. I crec que jo comentava Álvaro, i dia Joan que tots sabem que darrere d'aquestes protestes hi ha la mà del Partit Popular que ja està en mode eleccions disposats a rebentar-ho tot per 4 vots. Vull dir, jo no sé si seran 4, segurament seran uns quants més, perquè no oblidem que el que en termes marxistes es deia petita burgesia, entre els quals es compten els que tenen parades als mercats, parades oficials, i que, com sabem, els preus de traspassament són molt elevats. Vull dir, n'hi ha gent que n'hi ha molts diners... I més en un mercat com el mercat de Colón. Sí, bueno, el mercat de Colón ja no té res de mercat. És una espècie d'aprofitament d'una estructura modernista molt bonica per tal de fer un mogolló de coses que tenen poc a veure en un mercat tradicional, però bueno. Però sí que n'hi ha gent, per exemple, el nostre amic Josep, que també ha estat moltes vegades explicant el tema en la ràdio, que estava intentant recuperar la taula de canvi, que era una cosa que existia sempre, que sempre havia existit als mercats de València, i era que alguns llauradors, quan acabaven de collir a primera hora del matí, muntaven damunt de 4 caixons a les portes dels mercats els productes que acabaven de collir. Això jo crec que no perjudica a ningú i beneficia a molta gent. Entonces és una lluita que els del PP, que tan valencians són i tan defensors de les tradicions, pues sembla que li dona més vots comptar en la influència dels venedors de les parades oficials i, per tant, estan en contra d'això. Jo, de tota manera, ja s'ha muntat en un parell de mercats, la qüestió continua avant. Hi ha alguns, com per exemple el que es munta a Godella tots els dissabtes, que ha tingut un èxit prou important, i ara jo cada vegada més, no sé si t'hauràs fixat, però les carreteres de l'Horta Nord cada vegada estan més plenes de llocs, de puestos de venda directa, de venda de proximitat. Jo he vist alguns per la carretera de Montcada, per algunes carreteres de l'Horta, que ja els agricultors estan muntant parades de venda directa. Vull dir, jo crec que no és la solució definitiva. Jo crec que el senyor Roig continuarà fent de les seues, però sí que és una manera de començar a demostrar que hi ha altra forma possible de comerç, sobretot en llocs tan privilegiats com l'Horta de València, que sabem que n'hi ha diverses collites al cap de l'any, que aquesta venda directa és possible i jo quasi diria que necessària. Entonces, bueno, vull dir, mantindre això i continuar lluitant per això. Doncs amb això anem a acabar la tertúlia d'avui. No sé si tens algo que apuntar en quant a convocatòries, dir que comença ja la mostra del llibre anarquista de València i que, per exemple, avui dilluns 27 de març, el que es presenta és el llibre del company Antonio Pérez Collado, l'anarquismo paso a paso a l'Ateneu Llibertari el Cabanyal a l'ES de la Vesprada, no? Sí. Canviem de lloc, en lloc del margen és l'Ateneu del Cabanyal, i crec que és molt important, un llibre, ja ho han comentat moltes vegades, un llibre molt interessant de difusió del pensament llibertari, molt ameno i molt interessant. I després, com en la ràdio s'està donant compte de tots els actes de presentacions i d'activitats de tots tipus que culminaran el cap de setmana que ve en la plaça del Carme, com sempre, en lectura de poesies, en
concerts, etc. No? Sí, ja, diguem-ne que hi ha un programa ampli com ens tenen acostumat les companyes que organitzeu esta mostra del llibre anarquista de València i bueno, dir que també pel que toca a l'Ateneu Llibertari al Margen, tenim que el divendres 31, del divendres 31 al diumenge 2, al Margen tindrem una exposició, pancartes, i que el dissabte i el diumenge estareu presents també a aquestes parades. I si no m'equivoco, el divendres 31 a les 6 de la vesprada també es presenta Puerco Bravo del company David Nebreda, no?, a l'Ateneu. Sí, molt interessant. És un còmic per a xiquets sobre temes ecològics d'una família de porcs senglars, de jabalís. Un llibre molt interessant, és un còmic, uns dibuixos molt bonics i absolutament recomanable. Doncs bé, ho deixem per així. Qui vulgui més informació dels actes de la Mostra del Llibre Anarquista de València, doncs que entre a les xarxes i busque Mostra Llibre Anarquista València, que ho troba. I recordar que demà és l'últim dimarts de mes i hi haurà concentració davant del CIE de Sapadors, que no se'ns oblide, a les 7 de la vesprada, ja que estarà allí també demanar el tancament d'estos centres. I res més, Rafa, moltes gràcies, com sempre, per estar així amb nosaltres. Molt bé, doncs salut i bon dia. Salut, bon dia. Lliure directe Radio Clara, fins ací el dilluns de tertúlia i fins ací este espai d'entrevistes del dia d'avui. Demà tornem a estar amb totes i tots vosaltres així a Radio Clara, al 104.4 la freqüència modulada, a les www.radioclara.org i a les aplicacions al vostre telèfon mòbil. Vos deixem de seguida amb la segona edició de l'espai És lo que hi ha. Salut i fins demà. La teua tendresa insumisa, el teu cor desobedient.